4. Televisió en streaming. Presenta... amb la col·laboració de The New Wild Geese Sabadell. La penúltima i cap a casa. Un programa amb Jordi Bussoms i Xivi Valls. Ei, bon dia, benvinguts al programa. Ostres, he dit bon dia. Sí, no, encara no, bon dia no. Bueno, a algun lloc potser ens escolten pel matí també. Sí, a Sud-amèrica a aquesta hora i estan a ple estiu ara. És un podcast, ho poden escoltar quan vulguin. Com vulguin, com tingui gràcia. Bueno, benvinguts a la penúltima i cap a casa. És un plaer estar parlant per vosaltres una altra vegada. 4 programes. 4 programes. Increïble, pensàvem que no arribaríem a tant. Ja portem 4 programes. I... pensàvem que el segon diríem, estem cansats, ens avorrim molt, pleguem i fem una altra cosa perquè... ostres, jo no m'ho crec. No m'ho crec. És tot un achievement. I encara en crec menys la de comentaris que hem arribat a rebre ja fins a dia d'avui. Una pluja, és que estem saturats. No podem respondre, hem rebut no podem respondre-ho tot. Sap greu, eh? Sap greu, perquè volíem respondre cadascun amb una dedicatòria, detallada, personalitzat. Clar, però no podem. Ens estem col·lapsats. Però ens fa molta il·lusió, eh? Sí, no, a veure... El que potser no ens fa tanta il·lusió és que també hem rebut moltes denúncies. Algunes. Bueno. No volem dir a quin col·lectiu venen, perquè no volem ofendre més gent encara, però és bastant lleig que ens denunciïn. Estem molt enfadats. Perquè això és que s'ofenen. Sí, no, però si tu t'enfades... no cal desfogar la teva ira. Quedes tu a casa i mira, estic enfadat. Exacte. Però no cal... enfocar-ho de manera tan directa. On s'ha quedat allò de ara m'enfado i no parlo amb ningú? Clar, em fico de cara a la paret. Exacte, no, si t'enfades doncs no parlis. Ostres, no parlis. Ells es desfoguen i ens envien bif a nosaltres i... Bif? Bif és una cosa molt moderna, massa meu germà petit. Què és això? Quan tu vols rajar molt d'algú, envies bif. A Twitter, quan parlen malament d'algú... Però bif que ve de carn. Sí, un bistec, no sé. Em va dir meu germà, quan parlen malament d'algú a Twitter, és que li estan tirant bif. Això és massa modern. I se'n va quedar això, estan tirant bif. És molt modern, això, eh? Sí, no... Bueno, ja ho vam parlar un dia, no sé si era en un d'aquests programes que hem fet que no es veuran la llum i que no hi estan, que estàvem molt desfasats d'alguns temes, no? Ho estem. D'algunes terminologies, aquests neologismes que han nascut de... Sí. Que si els BF... també diuen molt MDLR. M què? MDLR. I això què és? Això vol dir mec de la rue, en francès. Ah, ja no agafem només anglicismes, ara també agafem franxotades. El xaval del carrer. Un mec de la rue és un xaval del carrer. Sí, però en plan és un vagabundo o en plan, és un d'aquests que diuen que són de l'escuela de la calle? Sí, però en sentit delinqüent. En plan, aquests que van amb el xandall del PSG, que van com a la navalla... Aquí ho traduiríem amb xandall de no direm quin equip, no direm de quin real equip és. Tothom ho sap. Que van amb el pentinat com rapat al costat i com així és més afro i dalt. Sí, una miqueta el moicano, no? El pentinat moicano, però ara s'ha traslladat a bacalilla, però clar, bacalilla ja no s'ho diu, no? I que porten com aquestes navalles que fan així, paf, i surt com a ganivet. La papallona. La papallona. No, la butterfly. Bueno, maca aquesta gent, eh? Sí, són simpàtics. Hi ha regions a Catalunya que estan... Que n'hi ha també? Que proliferen. No sé. No vull dir res. No sé per qui, no sé de quina ciutat del Llobregat serà. No ho sé, no hi està mai. Espero no estar-hi mai també. No, jo sí, a mi m'agrada visitar tot Catalunya, vull dir, a mi m'encanta anar... Sí, vaig anar una vegada. Vaig anar a Balaguer. A Balaguer vaig anar una vegada. A Balaguer, allà diuen que plou foc a l'estiu. Sí, a l'hivern també. I vi uns mosquits. A l'hivern també, diuen que però sí, a mi em van dir que a Balaguer a l'hivern és... A mi m'havien dit que una nevera. Si m'havien dit que era molt bonic, no diria que sigui lleig. No he estat, tinc un amic de Balaguer. Mira, o sigui, era com molt... M'encanta l'accent. Sí, l'accent és agradable, d'aquests que sona suau. Però és que era com molt estrany perquè un cantó de riu sí que era tot barri antic i l'església allà dalt del turó, i l'altra banda era tot com molt nou, i era com un contrast molt fort. Però passejaves pel barri antic i feia quasi por estar-hi. A mi em feia por estar-hi.
perquè era un ambient com molt... MDL? Sí, d'aquests n'hi ha bastants també, però era com poc soluble. En plan, saps la típica imatge que costa respirar? Ja li preguntaré a aquest col·lega de Balaguer, que ara em sembla que torna a estar per aquí. Va estar vivint un temps a Madrid, però em sembla que ha tornat. També et dic que es menjava molt bé per això, Balaguer? És que en el fons, i ara semblarà Hòstia, menjava molt bé. publicitat patrocinada per al Departament de Turisme de Catalunya. Però és que en general a Catalunya es menja de puta mare. Sí, és un lloc que... A veure... Tenim menjars molt bons. Tenim mar, muntanya, tenim... Jo encara he trobat poble que no tingui algo típic que diguis, ostres, Sí, l'Hospitalet del Llobregat que mengen. Clar, és que... M'has pillat. Però és el barcelonès, no? No, ja és Llobregat. Home, i és la capital del Llobregat, no? Sí. Sí, no? Suposo. Si no, què és? Sant Feliu? No ho sé, és que... Bueno, és igual. Hòstia, parlem sempre sense... Jo, quan era petit, recordo que fèiem les comarques de Catalunya, que n'hi havia 42, em sembla. Ara hi ha el Bollanès, el Lluçanès... N'hi ha de noves i a sobre ara ho han volgut complicar i han ficat les altres coses, les vegueries. Les vegueries, sí. Però a la meva època... Que no en sé ni una. Sí, són fàcils, ja... Diré que ja la... Bueno, no els direm però que són fàcils. Total, quan feien les comarques, recordo que vam fer una vegada l'examen, devien fer, jo que sé, 5è de primària o una cosa així, i no vaig acabar de fer l'examen. Però em va dir que me les saps també, Jordi, que no et truca que facis. I no vaig fer l'examen. I res que es va fer l'examen, i jo no vaig fer. Però jo amb les comarques... No sabia, però jo de veritat... Capital de comarca, no... Sí, jo tinc molta memòria per la geografia. És que una cosa que se'm dona extremadament bé. A veure, jo tinc un problema que intento dir una paraula i en dic una altra. Ja, sí. Això té un nom, Bueno... Que no sé, però té un nom. Hi ha qui diu que és només per culpa de la dislèxia, que canvio les coses de lloc. No, no és dir... Però... Bueno, també podria ser. Però és que clar... Jo intento... Va passar el programa passat, que et volia dir Kulifit, vaig dir Stoikov. Ah, és veritat, sí. Però això em passa sovint, però no sovint. No, no era el programa passat, era fa 2 programes. Sí? Sí. Sí. Però el passat, si no vam parlar de Cristo. No, és veritat. És que clar... El tornem a faltar, si ens estàs veient, Cristo... Popov, sisplau. Torna a comentar, tornem a faltar. És que... Aquí, bueno, tu i qualsevol, vull dir... Sí, tothom, qui vulgui comentar... Tots els que vulgueu comentar, sisplau, vull dir, ens podeu enviar a través de les xarxes socials, que ja sabeu quines són, i si no, doncs les podeu buscar. Podeu enviar-nos uns temes, preguntes, que no espereu que us les contestem gaire seriosament. No, això no. Reflexions, el que vulgueu, perquè nosaltres ho comentem aquí amb vosaltres. Si és que estem oberts... Potser som. Penseu que això és com si estiguéssiu a la barra d'un bar. Vale? No us tornarem a explicar de què va el programa, però és com si estiguéssim a la barra d'un bar i per tant, qualsevol persona que digui jo tinc aquest tema per parlar, doncs parlem-ne. Això, endavant. Parlem-ne. Endavant. Vull dir, jo us invito a que quan mireu el nostre programa us poseu a casa a prendre-us alguna cosa, el que sigui, com si estiguéssiu al bar amb nosaltres. Colacao, és igual, un colacao, si no. Exacte, com si estiguéssiu al bar amb nosaltres i aquell tema que se us acudeixi, jo voldria parlar d'això, ens l'envieu, clar que sí. I si voleu que us entrevistem, per què no? Vull dir, ens podeu enviar. O, si teniu suggerències, no? Mira, tinc un col·lega que fa això, per què no l'entrevisteu? Pues és interessant. Endavant. Penseu que tenim programes per fer, si aguantem... De sobres. Si no ens cancel·len abans, vull dir... Clar, tot falta que 4TV digui no, cancel·lem aquest programa i ficarem una altra cosa. Sí, ficarem un, no sé, un Sálvame. Recordem que 4TV som nosaltres dos. Vale, però no ho saben, això. Sí, se'ls hi vam dir en el primer programa. Ostres, quin error van cometre. Havien d'haver dit que érem 2 productors estrangers que ficaven fons a... Italians. Està molt bé això, no? Sempre queda bé, sí. 4TV és un canal italià que ha decidit apostar per la llengua catalana i ara ha fet la seva versió, no? Exacte. Igual que el Telecinco. Oi que el Telecinco també era... Mediaset són italians també. Oi que tenien el Telecinco italià i el Telecinco espanyol, no? Sí. Doncs 4TV és el mateix, sí. Sí. I tant. És de Giorgio, no? Giorgio Bonuomini. I... Xavi, no sé com és, Leonardo. No, ja ho tinc. Tu saps que a mi aquí se'm diu Chibi, no? Perquè jo sempre afirmo com a Chibi, que en japonès significa com petit, no? Petito. Pues llavors en italià jo seria Piccolo. Piccolo. Hem de fer un programa en italià un dia i ficar aquí Giorgio i Piccolo. Ostres, en italià ens podem ficar en problemes també,
Bueno, si és que no direm ni una bé. No deia ninguna bé. Vull dir, jo no me'n recordo pràcticament res de l'italià. Vull dir, vaig estar una setmana treballant a Itàlia i sí, em vaig començar a defensar, ja deia tots els números, sabia demanar posa'm una pizza i una Coca-Cola. Classes d'italià i en teoria en sé italià. Però ja no... Has fet classes d'italià, tio? I tant. Sí, a I tant. mi m'agradaria, És bonic. És un dels idiomes que jo sempre he volgut aprendre. El que passa és que de fet vaig descobrir que l'italià que jo sabia era italià del Telenotícies. En plan que cada regió d'Itàlia parla el seu propi italià. I l'italià que parlava jo era del Telenotícies. És com el català de la TV3. No, és més bèstia. Home, pensa que el català de la TV3 no el parla ningú. Tu mires, un col·laborat d'aquests del TV3... No, el més ni saga de poder i l'entén tothom. Ho entén tothom, però ningú parla així. Ningú parla això, però en canvi vas a Sicília i de Sicília a, jo què sé, a Gènova o Venècia, entre ells no s'entendrien. Va. O sigui, haurien de fer un esforç per parlar l'italià neutre. Però si parlen el seu propi italià no s'entendrien. Però et ve aquí algú de... Sí, però tu ve algú de Lleida o de Tarragona, l'entendries. Bueno... Ens costaria una mica, però jo crec que l'entendríem. Potser és més similar a el que passa d'aquí a Balears o d'aquí a València. Sí, potser sí. L'altre dia vaig veure un vídeo que em sembla que eren de valencians i vaig dir, hòstia, m'ha costat, Sí, perquè costa Vicent i la... Perquè el valencià s'assembla, però no... Però hi ha coses que dius, ostres, sí, ara no ho he entès. Ara és maco. Ara. Sona guapo. Vaig estar escoltant i em vaig quedar com mobat del rotllo. Hòstia, m'agrada com sona. Sempre recordarem el senyor aquell que va cobrar 1.500 euros per traduir la pàgina de no sé què del ministeri, de no sé quin ministeri del govern espanyol, sí, del valencià al català. Bueno, però és que... Ja la va traduir. Però és que hi ha termes que canvien. Clar. No va canviar res. Pues, I va cobrar 1.500 euros per traduir la pàgina web. Pues mira que em vaig llegir l'altre dia, aquelles coses que faig quan estic avorrit, em vaig llegir els estatuts d'autonomia de la Generalitat de València. Són divertits, no? No, estaven prou bé. I, home, el català que utilitzaven era valencià, vull dir, sí que es notava que no era el mateix. Sí, van fer un esforç per buscar la paraula més estranya que van trobar per ficar-la i dir, mira, això es diferencia del català. Sí, van canviar una paraula i van dir, mira, ja ho hem... Mira, hòstia. No, però realment el valencià, jo... Sí, és diferent. Sí que ho és. Jo no ho negaré que és diferent. Vull dir, i és més, ara, des de que està reconegut en els estatuts d'autonomia de la Generalitat de València, de la Comunitat Valenciana, ara ja és un idioma oficial de l'Estat. I tant. Perquè l'altre dia m'estava llegint i l'idioma oficial de l'Estat ja no és allò de que n'hi ha 4. N'hi ha un vehicular per tots i llavors cada comunitat autònoma pot tenir el seu si ho reconeixen els seus estatuts. És a dir, si Andalusia un dia digués no, doncs volem que reconeixi l'andalús com a idioma propi, només que ho fiquin en l'Estatut d'Autonomia de la Junta d'Andalucía, que no ho faran. Bueno, però si volguessin ho podrien fer. Sí. Allò es podria considerar idioma. I en el fons té tanta terminologia diferent que ho podria ser, per què no? Per què no? Vull dir, i que ja s'oficialitzi això de no ficar les últimes lletres de la paraula. Bacalà. Menys feina. Menys tinta. No dir bacalao, no, bacalao ja no la porta per si, no? Però jo de petit saps que li deia bacalado? Sí, això té un nom, això, Ho vaig estudiar, quan feia gramàtica en llatina, ho vaig estudiar. I a les hortències li deia... I per correcció. I a les hortències li deia hortències. O al revés. Hortències? Sí, les hortències. Sí, que és una planta, no? Sí, li deia hortència, perquè em pensava que la gent andalusa deia hortència per qüestió de... Bueno, el mateix que... Però no sabien parlar com... No perquè no sabessin parlar, sinó perquè el seu accent... Bueno, el seu... Sí. Hi havia CCO, i la hipercorrecció aquesta, vaig treure el CCO i vaig ficar la C i no. Llavors el que vaig provocar va ser un CCO. Una hipercorrecció, clar. Exacte. Tinc una calor que té És complex, això, Fa calor, tio. És una striptease aquí, si vols, pots treure alguna capa. Jo estic bé, però... Sí, jo tinc molta calor. Bueno, sí, què estan dient? Que ens enviïn coses... Sí, endavant, no dubteu. Per què estàvem parlant ara dels idiomes? Jo crec que hem de parlar d'algo d'Itàlia, crec. Ah, sí, perquè algun dia faria... Ah, perquè 4TV érem nosaltres. Ah, sí. Ostres, bueno, com divaguem! Sí, som nosaltres. Mare meva, cada dia divaguem més. Jo, mira, fem una cosa. De fet, estàvem pensant obrir una pizzeria. Volia obrir una pizzeria... T'expliques lo de la pizzeria? Tu et vaig dir, sí. Vaig a... Surto de plano. Està fent una striptease. Sé que queda molt lleig, però... Jo crec que hauríem d'enxillar la càmera i que es vegi. Sí, amb el que costa posar aquesta càmera... Sí, està ensenyant la carn... Hòstia puta. Ai, perdó. Mira que bé. Oh! És que tinc molta calor, tio. Fa calor. No sembla que sigui el més que és, Són els focus. No sé si són els focus, si és la Coca-Cola o què és. Oh, també pot ser això, Bueno. El que dèiem, que... El que dèiem. Què estan dient? Que Itàlia... Que un dia farem un programa en italià.
Sí, home, i tant. I aquell dia quin serà el tema? Itàlia? Clar, sí, Home, està claríssim, no? La màfia. Oh, la màfia. I el tema d'avui? Perquè clar... El tema d'avui... Jo crec que no tenia a veure amb la màfia avui. No... Bueno, no ho sé, Al tanto. Al loro, Home, hi ha molt quarto, pel mig. Hi ha molt quarto pel mig. Ja ho han de fer que siguin per distreure's, també. Jo mai he entès com hi ha tant quarto pel mig si és un esport... Que és avorrit de collons. Va, diguem el tema d'avui. Ja el tema d'avui. Avui parlarem De del tenis. El tenis. Un esport que no sé com pot... És que és un esport que mou molta pasta. Sí, és un esport per gent que no li agrada suar, també. Home, jo crec... Bueno, no, No els agrada suar. Collons, el que juga a tenis sua, la samarreta. Sí, sua que guanya el Gran Slam. Però la resta de gent no sua. Jo la gent que va veure jugar a tenis allà al poble, pues, van amb el coll alt i tal, però no els veus com cansar-se A veure si estan jugant a badminton i no ho has vist. Tu has vist mai jugar als de badminton? Que Sí, van però vestits no, com si però- fossin del segle XVIII. Sí, és veritat això. Pim-pam, pim-pam. També et dic, amb la solen ser- faldilleta, les noies, el polo... Bueno, els de tenis també porten polo, no? També se l'han portat polo, sí. És una moda curiosa, el tenis. Bueno, ara s'ha ficat una miqueta més d'allò, però, o sigui, més ben vestits, Moda no? curiosa. Els 80 sí que era un espectacle. Home, bueno, que hi havia el senyor Agassi. Qui? L'André... És que no conec res del tenis, vull dir. Home, això és Només conec el Nadal i el Federer. cultura popular. No, i en Djokovic també, no? No. Serbi. No. I de noies només conec a la Serena. La Serena. I després germana no. Són dues. Sí, per la peli. Són dues. La Venus. Sí, ara ja també una d'Ucraïna, que és la Marta Kostiuk, que és molt famosa. I l'espanyola és la Paula Ah, bueno, Badosa. la Sánchez Vicario també coneixia. Ah, és veritat. Aquesta era amante del rei o...? No. No era amante del rei, aquesta? Sembla que era amante del rei. No, sé per què. no. Ja té prou amb la... Amb la barba del rei? No, amb la... La Corina? Això. Oh, la Corina. Bueno, aquest deia... Sí, aquest tal... L'Andrea Agassi, Agassi. que era un personatge molt curiós. Era un senyor que portava perruca, però començar allà, I no sé què jugant. no ho sé com ho feia. Portava com una diadema, però no sé com ho feia, la veritat, per aguantar-ho. Però és que a més estava calvo, però portava com una perruca com molt dels 80, com un cabell molt com arrissat, com molt crispat, el típic... Semblava que ha sortit de Bon Jovi. D'aquest que és curt per aquí dalt i llarg per aquí darrere, en plan... No, així, com semblava que... Cantant de rock. Aerosmith, sí, estava com entre Aerosmith, Bon Jovi i Def Leppard. Estava com entremig. I era un senyor que es va casar... O sigui, de fet hi ha una història que també és molt curiosa, però el seu pare, abans que nasqués ell, tenia clar que el seu fill seria una estrella del tenis. I des del dia que va néixer, va entrenar, no el deixava anar a col·le per anar a jugar a tenis... Era un senyor molt obsessiu, el seu pare. Això m'ho estic patillant fort, O sigui, no serveix llegir la biografia, però podem estar inventant tot, perquè... Bueno, aquí ja ho fem, això d'inventar-nos les coses. Només que hagin vist el programa anterior ja hem vist que ens inventem dates, ens inventem... Jo em serveix llegir un article a algun lloc, no sé si era Mundo Deportivo, Muy Interesante, o el Jotdown, o un lloc així. Però això, el seu pare, un senyor molt obsessiu amb el tenis, que va agafar el petit André i el va transformar en una bèstia al tenis, que es menjava els seus rivals a la pista. I total, que l'André tenia, no sé, 30 anys, quan ja estava com a la seva decadència, quan ja estava calvo i portava la perruca, doncs va conèixer la senyora Brooke Shields, Qui? l'actriu del... que sortia molt... bueno, en plan, ensenyava poca... que portava poca roba a la pel·lícula del Lago, com es deia? Lago Azul? Lago Azul. Oh. La Brooke Shields, la senyora del Lago Azul. Home, jo tinc un molt bon record d'aquella pel·li. Que estic dient senyora, i és gairebé ofensiu dir senyora, perquè la pel·lícula devia tenir 15 o 16 anys. Que Pues ara em sento una miqueta malament, també. Sí, tothom se sent malament. Ostres, però és que aquella pel·lícula ha marcat Sí, ha marcat una ha marcat abans i un una després, època, un abans i un després. ha marcat molt, vull dir, és una pel·lícula... Bueno, Bueno, tothom té record. exacte, vull dir... El tenis està molt bé, vull dir... Sí, i l'Andrea Agassi ho feia molt bé. I es van divorciar per això, Vull dir, el matrimoni va ser un fracàs absolut, crec. Va durar el mateix que dura... no sé. Amb això amb els famosos sempre passa. Sol passar, Els actors són molt veletes. Entre ells. Els actors, ara estic... No conec parelles d'actors que hagin durat molt de temps. Bueno. Almenys en l'actualitat, vull dir, o sigui, en l'actualitat dels 80 cap aquí i, bueno, inclús més enrere, vull dir... Alguna trobaria. La Griffith ha tingut no sé quants marits i fills amb aquest, fills amb l'altre. Sí, no, però alguna hi ha,
hasta jo que em pensava que l'Angelina Jolie i el... No, i el Brad Pitt no. durarien, i van durar molt, Van durar bastant. Molt, però al final... Sí, però ara en Brad Pitt és un... Bueno, és un... La cultura woke és un... Per què? La cultura woke. Això que m'han explicat ara. Va explicar un amic de meu germà. Segons la cultura woke és... Cultura woke. Bé, ho explicarem un dia. Per mi la cultura woke és la cultura de fer el menjar saltejat oriental. Saps? També, això és un 2 per 1. Però Vull dir- és una altra cosa, també. Jo és que... Hem de fer un diccionari de paraules noves, vull dir que m'estic quedant molt enrere. Sí, no, jo també s'hi passat enrere, la veritat. No, però tu ets jove, encara pots pillar-les. Buf, Vull dir, parles amb la gent de la teva edat... Comencen a passar, m'avancen per la dreta ja, l'autopista. I és preocupant això, també. No, però és que em sembla que en cada programa em dius un terme que jo no entenc el que m'estàs dient. Vull dir, em sento l'avi. Fem un diccionari. Sento l'avi, soc l'avi. Fem un I diccionari. això que no soc tan vell, vull dir, simplement és que... Jo estic molt jove. Bueno, a veure, què estava dient? Estàvem parlant del tennis, que és un esport, que hi ha molt quarto... Sí, bastant quarto, és un esport molt... No sé, vull dir... Una mica elitista, diria jo. També, bueno, és Una que mica. si no tens pasta ja no pots entrenar com s'hauria d'entrenar. No. Vull dir, no sé d'on venen els tenistes. A la pel·lícula de les Williams sí que es veuen que són pobres i tal. Són... Bueno, sí, sí. Sí, no? Vull dir, Will Smith no sap fer pel·lícules que no sigui pobre. No? Sempre comença de baix i acaba dalt, veritat, és curiós. És un tio que li agrada donar un missatge de superació. Fer el progrés, sí. No, jo estic molt d'acord. Quina sort que passa que que té, potser que ara comenci a canviar també de tema. No sé. Ara per fer alguna més relacionat amb, no sé, amb les bufetades i el boxeig i... Bé, això ja ho fan directe. Ja, això... Doncs el tennis bàsicament és un esport de pijos per mi. Sens dubte. Vull dir... Sens dubte. Que després de la partida se'n van a fer el dry martini Exacte. al club. Exacte. Tot i que ara ho estan canviant pel pàdel, Si t'hi fixes, ara els pijos surten de... S'ha de córrer menys, ja ho entenc. Clar, a sobre. A sobre. Però és que jo em vaig trobar, quan es va començar a ficar de moda això del pàdel, que seria allà el 2010, 2011... Sí, no fa gaire. Sí, és bastant recent. Em trobava com empresaris i tal, després de la feina, Anem a fer uns pàdels. s'anaven a fer unes partides de pàdels i després s'anaven a fer el gin tònic. Perfecte. Veus, el mateix que els del tennis. Perfecte, una meravella. Ostres, tu, És de pijos, tot això és de pijos. Per què tu i jo no fem esport abans de venir a fer això? Hauríem de fer algun esport? Hauríem de fer alguna cosa? Clar, és que després d'esport fotre's un gin tònic és com... És que tot el que has cremat no serveix de res. No, però crec que entra més bé. Bé, de fet, Hòstia, avui me l'he guanyat. Jo he fet coses pitjors, no? Vull dir, m'he anat de copes, després he anat a fer esport He tornat a anar de copes... i després he tornat a anar de copes i... Bueno, coses que passen. Que els són com David Lee Roth, el cantant de Van Halen, que anava a córrer. Un dia hem d'explicar el nostre equip de futbol. Sí, seria divertit això. Que David Lee Roth, ostres, jo no puc anar a córrer, però quan vaig a córrer se'm cau el gel del got. És com, vale? És el meu ídol. Sí. T'he de dir que abans el cantant de Van Halen conduïa ambulàncies. I també se li caia el gel? No ho sé, no sé si vull saber-ho. Que Van Halen és una cosa, no té res a veure amb el que estem parlant, però té una cosa molt curiosa, que ha inventat la clàusula Van Halen, de quan ets músic. Saps que tu quan ets músic fas un rider, no? En plan, el que necessites per a aquest concert, necessites un ampli, dos cables, i i al backstage, jo què sé, 3 cerveses, 5 micros, no sé què. Doncs Van Halen va inventar una clàusula que era l'M&M marró, que deien, volem un pot de M&M's, o sigui, un box, però que no n'hi hagi cap de marró. Ho van fer perquè si miraven el pot i veien que no hi havia cap de marró, volia dir que l'equip s'havia pres amb atenció el que feien i que ho havien fet tot en general bastant bé. Però si veien els M&M i prou, és com, hòstia, fíjate, els M&M s'han llegit el paper... Però han anat ràpid i no han prestat atenció a cada un dels puntets de... Exacte. I una cosa molt general. I doncs, ostres, pues... Això ho farem amb els nostres tècnics. Amb els nostres tècnics. Pues sí. La clàusula M&M marró. Jo... El dia que tinguem tècnics... Sí, posarem tècnics, un bol d'aquí de pressupost... Home, entraria bé anar picant mentre parlem. És antiràdio. Vull dir, això que anem mastegant mentre parlem. Tu, mira... Sí, això de que s'escolti... Mala sort, Si que s'escolti el gel i el d'això ja és una miqueta antiràdio. Queda molt de bar. Sí, no, clar. Queda molt de bar, Ostres, és... Al final és el que ens interessa al nostre públic. Són gent de bar. Bueno, el nostre públic. Bueno, el nostre públic. Ja veurem quin públic hi ha. Encara no sabem el que interessa al nostre públic. Perquè no coneixem el nostre públic. Si no venen a parlar-nos a nosaltres... Vull dir, fixa't que estem publicant coses a Instagram. Que no hem publicat gaire, Poca cosa. Un parell de stories i un parell de fotos. El tràiler, va veure el tràiler? Va veure el tràiler aquesta gent que s'està escoltant? Si no, poden entrar a l'Instagram a veure el tràiler.
Un tràiler és un programa que ja esteu veient, però... No, el tràiler... El tràiler que vam fer nosaltres. Sí. Sí. Poden entrar a l'Instagram a veure-ho. Clar. Però, per què t'ho deia, allò de l'Instagram? De què estàvem parlant? Que, no te... Sí, que encara no coneixem els nostres seguidors. Sí. A l'Instagram que tenim hem penjat alguna coseta i tal, però com que encara no ens ha escoltat ningú, perquè encara no hem publicat el primer programa, ja ho sé que cada programa parlem del mateix, i estem deixant molt clar que... Sí, però és això, que no coneixem prou al públic com per saber què és el que els interessa i el que no. Una llàstima. Però ho arreglarem, perquè com que ja els he dit que ens envien comentaris. I ho faran, suposo. Sí, jo confio que... Sí. I després acabarem quedant amb ells, després del programa... Sí, anem a fer unes copes. No, anar a jugar a tenis primer. No, bueno, ja ho veurem això, Jo, mira, Uf. em vaig comprar una raqueta. Jo raqueta no, però roba la tinc, perquè per carnaval d'estiu al meu poble vam ser 3 anys seguits i fent-nos de tenistes amb els amics. Doncs jo em vaig comprar una raqueta per jugar... Bueno, era per jugar a frontón. Vaig anar a jugar a frontón ara farà poc, l'estiu passat. Crec que devia ser... Crec que aquest o l'anterior. Fixa't el que dic. 2022 o 21? No et sé dir exactament quin estiu va ser. Sí, t'ho sé dir, l'anterior. Vaig anar a jugar amb uns col·legues. Va, vine a jugar a frontón, vine a jugar a frontón. Però no és el que es pica amb la mà, frontón. No, allò és la pilota basca. Pensava que era frontón. I anar jugant, pim-pam, hòstia. Jo de petit havia jugat a squash, havia jugat a frontón amb un col·lega que anàvem sempre al gimnàs a jugar, llavors amb el meu pare també, pim-pam. Sí, és picar fort la pilota contra la paret, bàsicament. Pues saps que se'm va descol·locar l'ombro? Se'n va treure? No, home, no, treure no, però va començar a fer mal aquí i ja no podia fer el moviment, no podia fer força. Hòstia, què està passant? Clar, és que feia tant temps que no jugava. Bueno, clar. Putopum, perquè a més vam anar a jugar a una pista de frontón de veritat. T'explico. Que està lluny la paret de la pista. Lluny de collons! Vull dir, és que tu veus el teu company així de gran, saps? Però com has d'arribar, llavors, vull dir... I patapom! Se pica molt fort. Joder! Però això és perillós? Sí, si no veus la bola. I per què hi juguen? I... Qui li agrada això? Bueno, és que juguen a frontón. Ostres, però has de ser molt... Jo crec que és el tenis millorat. Però no necessites la red. Només necessites una paret. Ni públic tampoc, no? El Públic només hi cap en un costat, perquè en l'altre costat és una paret. Està bé això, clar. Mira, t'estalvies una grada. Clar, en el tenis tens 2 grades. Tens la d'un costat i la de l'altre, i suposo que també deus tenir en el fondo. Sí. Bueno, sí, tenis... I el tenis estàs tota l'estona així. Aquí pots mirar recte, perquè veus la bola picar, tornar i pum. Tornar ràpid. No és allò de pum, no sé. A mi el frontón m'agrada. Ara em vaig deixar el braç. Home, puc entendre. I vaig haver de deixar de jugar amb els col·legues. Mira, hauria de... És més saludable jugar aquests esports amb la Wii, per exemple. O jugar a ping-pong. Oh, ping-pong. El tenis de taula... Vaig jugar-hi també molt temps. Ui, que estic fotut. No, és l'esport que... Veus, em trec la samarreta. Ai, la Jo samarreta t'ho dic que era mala idea treure la samarreta. Ara tinc tos. Explica el ping-pong, que ara t'explicaré una cosa. Jo ping-pong, jo quan era petit era... O sigui, a casa meva està tocant una classe de ping-pong i el meu sol infància és caminar pel carrer i escoltar gent jugar a ping-pong. O jo anar a jugar allà tota la tarda. Sí, tota la tarda. I encara tinc la raqueta que feia servir quan vaig fer els 4 o 5 anys, encara la guardo. Jo vaig tenir un jefe que jugava a l'equip de ping-pong de Sant Quirze, a la Lliga. Doncs mira que bé. I el Luis, anem a dinar a vegades, que si no s'explica... Sí, jugava amb ell. Anem a sopar... Jugava amb ell. Sí. Crec que sí. Home, el Luis, per lo que tenim entès, és una llegenda del ping-pong local, que guanyava premis i títols... Crec que jugava amb ell, crec que un cop m'ho va comentar. Diu, sí, jo jugava en el Sant Quirze. Pues mira que crec, Mira que bé. I el ping-pong, jo... Mira, amb el col·lega aquest que he dit, de petits anava a jugar a frontón en el gimnàs i tal, també jugava moltíssim a ping-pong, pim-pam-pam. I encara més de petit, a casa meva hi havia els meus cosins grans, els dic cosins grans perquè en treuen... Són grans, ja. Tenen una edat. Sí. Estan aquí allà... Clar, a veure, pensa que... Clar, són 21 cosins. Ui, 21 cosins? Pues en tinc 6 o 7? Va, és que tinc... O sigui, només per part de pare, ells ja són 6 germans. Clar, són 4 per de pare. Com? Són 4. No, són 6. No, jo per part de pare, són 4. Vale. Són 6. El que menys fills té en són 2. Clar,
Clar. Vale? Per tant, ja ens anem a 12. Però és que n'hi ha el que té 3, n'hi ha el que té 7 i el que en té 4. Saps el que vull dir? O sigui, el que té 7 és el problema, jo crec. 7 són molts. Bueno, O sigui, com alimenta 100 nanos. un cullera. Sí, home, clar, cullera i forquilla i cabinet, però... No, doncs mira, no, bé, bueno... El pare i la mare treballaven els dos... Amb una subvenció del govern, clar, no cobren. No, home, no et creguis, no. Cada Home, sí, fill es cobra família, alguna cosa. família nombrosa, però... Cada fill li cobres uns... no sé. Vols dir? Sí. És que quan no en tinc... No, jo tampoc. Gràcies a Déu, però... Bueno, gràcies a Déu, jo sí que en vull, però... Sí, però aquesta edat tinguessin fills... Home, la meva edat és bastant normal tenir-ne. Bueno, la teva potser sí, però la meva no. Home, és que... Bueno, també, aviat ja... Mira, pensa que fa 40 anys... Sí, tu i jo seríem avis ja. Fa 40 anys, rondar la meva edat, et deien, corre que se't passa l'arròs. Ara ja està de moda que esperis fins a aquesta edat. Sí. Però et deien, no, és que... Caput. Sobretot a les dones, els hi deien tenien la mala folla de dir-los és que a la teva edat ja no pots tenir nens, que és perillós. Sí, les dones era més com... És que és perillós, Era molt delicat. Com a mínim... No sé si ho era realment, però... Hòstia, dir-los això també les fots en un apuro, Que aquí a la península Ibèrica anem tard, perquè la majoria de regions d'Europa... Sí, bueno, clar, Brasil en 15 ja en tenen, però... Sí, no, Brasil sí, però ja m'entén. La majoria de regions d'Europa, els 18 anys s'han independitzat de casa la gent, i els 23-24... Bueno, perquè la majoria de regions d'Europa tenen sous dignes i aquestes coses. Sí, aquí estem com estem. Que aquí ens hem de... Vull dir, saps? Aquí estem, fent un programa... No, sí, depenem d'això per independitzar-nos ho portem clar. Així estem. Vale? No, però vull dir que... Per què et deia això això dels cosins? Doncs clar, els meus cosins grans, pensa que jo sóc... A veure, 1, 2, 3, 4... Sóc el quart començant per la cua. És a dir, si són 21... Si són 21... No, de jove. Si són 21... Hosti, però són grans. Jo sóc el quart començant per darrere, 21 menys 4... 16. 7. 17. 4 i 7. Doncs tinc 17 cosins més grans que jo. Hòstia, són bastants, Jo tinc 2. Només per part de pare, que per part de mare passa més o menys el mateix. Hòstia puta. No som tants, però també hi ha aquesta diferència d'edat, tan bèstia. És la veritat, això. 17 anys, sí, 17 anys. 17 cosins més grans, pots calcular, el més gran potser em porta a mi 20. Hòstia, però això és molt, Potser em porta 20 anys. Clar, jo Bueno, potser exagero en 20 anys, 15. És moltíssim. Que la meva cosina més gran, que em porta més anys, em porta 2, i la més petita me'n porta 10, poder. Ah. Pensa que jo tinc una cosina, per part de mare, tinc una cosina que és més petita que la filla d'una altra cosina nostra. No sé si s'ha entès. Sí. Això és com dels tiets que ja són... Oh, sí, coneixia uns que el tiet i el nebot eren pràcticament de la mateixa edat. Sí. Bueno, doncs això passa. Ella té la mateixa edat pràcticament que la filla de la seva cosina i per tant s'ha fet més amb la filla de la seva cosina que amb la seva cosina. Uf, Clar. no. No, clar, és que pensa que... Pot passar això, perfectament pot passar. Jo tinc fotos del meu bateig on els meus cosins grans pues sembla que tinguin 18 anys i coses així. No et sabria dir l'edat que tenen, però ja se'ls veu que són d'allò. I clar, si em porten 18 anys... Hòstia, 8 anys, clar. No sé si exactament em porten 18 anys. Tota una vida. Però sí. Vull dir, de fet, clar, els fills d'aquests, jo he estat de... Bueno, m'he portat amb els dos, tant amb els fills com amb els pares. Ah, clar. Jo me'n recordo que amb la filla de la meva cosina ens anàvem junts al club a nedar perquè ens en portàvem 4 o 5 anys només. I això t'ho deia perquè els meus cosins a casa meva havien muntat una taula de tenis Taula. De ping-pong. Està fàcil com ficar una taula, ficar una reta al mig. Sí, ho van muntar ells i van... Crec que no eren les mides reglamentàries, però... Segurament no. Ho són. Jo diria que era més ample del normal. Jo jugo amb la taula rodona. Has jugat amb taula rodona? Sí, o sigui, la taula rodona, una reta al mig i... Home, però saps allò de que la tires al canto per... Pues no ho pots fer amb la rodona. No ho pots fer. No hi ha canto. Te l'imagines? No dona per més. Ai, no, doncs això, a mi el tenis taula m'agradava més que el tenis, Vull dir, el tenis... Sí, s'ha de córrer menys. En el tenis havia tingut un videojoc. Havia tingut un videojoc que era el PC Tennis. No, ui,
Oh, Wii el Sports. Wii també el tinc, Wii Sports El Wii Sports també el tinc. te'l lligaves perquè si no sortia mando volant i També el tinc i he jugat però ojo, que el Wii Sports cansa, també. Wii Sports pot arribar a cansar. Excepte si jugues com els meus pares, t'ho juro. Mira, la Wii Assentats, bueno, com que sí. Sí, mon pare també. La Wii la van comprar amb l'excusa de va, comprem una consola als nens. Que puguem jugar tots una mica... I dic, quins nens? Si a nosaltres ja no ens fa il·lusió la consola, ens haguéssiu comprat quan va sortir la Play, la 1, ens hagués fet il·lusió. Sí. La 2 ens hagués fet il·lusió. Però la Wii ja... Però la Wii, si és que ja passem de les consoles, Al tanto. saps? Sí. I jugaven ells. Es van comprar el Wii Sports, perquè venia... Bueno, van comprar. Veníem, no, amb la consola. Juguen a golf, a bitlles, a tenis, asseguts. I saps com s'ha de jugar? Agafen el mando i... És com s'ha de jugar, Xavi. Com s'ha de jugar? No, sí, ho I s'ha de entenc. fer allò que feia, que picar com a efecte. Saps com? No sé com ho feien. Sí, no. Sortia com la ratlleta, que picava com més ràpid. Ells ho saben fer. Bueno, suposo. Ells jugaven a sentat. Era divertit, Jugar a golf a sentat. Per la gràcia d'agafar el mando com si fos el pal de golf, no? No, però... Com s'ha de fer? És com s'ha El de fer. golf a la vida real és com ho fan. No cansa el golf a la vida real. No, però sí que estàs de peu i posat i... Sí, bueno... Hòstia, m'agradaria jugar a golf, No he jugat mai a golf. He jugat a minigolf, però a golf no. També és de picos, aquest, Una mica. Aquest també... Però Són allà per placer-ho de l'herba. És com fa una horeta molt peculiar. m'agradaria jugar a golf. Però no em digues si vols. Saps d'algun club? Sí, allà a Sant Cugat aneu. Anem un dia. Un dia, passem al matí allà, fem uns gin tònics. No m'agrada ginebra a mi. A mi tampoc. Però bueno, Sí, per què no? sí, traiem un rato. Que ens convidin al club de golf de Sant Cugat. Els truquem, els diem, mira, volem fer un programa allà en directe? T'imagines un programa en directe en allà? Seria divertit. Diners no crec que tinguin. Entre... com es diu? Forat i forat, li diuen o...? Pitch and pat. No, pitch and pat, què és? Sí, Pitch and algú... pat. Pitch and pat és No, l'algú. però cada pista, no? Hi ha pistes, no? La 1, la 2... El hall. Hall és el forat, no? Suposo? Però no diuen el hall 1, el hall 2, No sé, bueno. hall 3. Per això et deia, cada forat. Clar, Entre forat i forat fem com un tros de programa, tots de programa, sí. no? I com som molt dolents i tardaríem molta estona entrant a cada una, doncs el programa podria durar... Podria arreglar una mica. Pues, ojo que et prenc la paraula, Jo vull anar a jugar a golf. Sí, jo també. El minigolf també. Més que M'encanta. jugar a golf, el que m'agradaria molt és poder conduir el trasto que condueixen. El Caddy. Cotxet aquell... Això, el Caddy. El Caddy mola. Ostres, m'agradaria molt poder conduir això. Creus que poden anar gaire ràpid? Home, a les pel·lis es veu com van ràpids. Sí, però a les pel·lis sempre tot va molt ràpid. Però diria que vols dir que arriba més a 30, no? Vols que ho busqui? Bueno, no, ja ho A buscarem. veure... Però... Uf. Ens estem passant. Ui. Mare del Tano. Em sap molt greu, però... Hem de fer públic. Mira, ens anem a pausa, busco a veure a quina velocitat va el Caddy i ho parlem. Sí, ho parlem. Vale? Doncs senyors, A Balí. ens veiem d'aquí una estona. Fins ara. Aquesta és la penúltima i cap a casa. Y recuerda, si estás fuera de casa y sientes la necesidad de ir a descomer, de soltar la pesa, de liberar a Gilly, de abrir la cámara secreta y liberar al basilisco, si tienes a Hamilton en vuelta rápida, a Jordan colgando del aro, a Obama asomando por la Casa Blanca, si quieres plantar un pino, si tienes una reunión con el señor Roca, si sientes la llamada de la naturaleza, si necesitas vaciar la papelera de reciclaje, si vas a poner un huevo, si te quieres quitar un marrón de encima, si necesitas desechar una hipótesis, si necesitas resolver un asunto interior, si quieres liberar tu producto interior bruto, y estás inspirado y necesitas arrugar la cara, lo más importante en ese momento es pensar como si fueras un fax o como si fueras un actor. Lo importante es tener papel. Ja tornem a estar aquí, gràcies per esperar-vos. Aquí estem. Gràcies. Hem d'avisar que aquesta segona part serà una miqueta més curta perquè en la primera ens hem excedit. És veritat. No ho podem negar. És que no tenim regidor que ens avisi, No. i menys avui, que és... No, tornem a estar sols, tio. Sí, no estem- tenim públic. Estem més sols que la Duna. Avui no ens han vingut a veure, Ostres. no passa res, ja era la intenció, en el fons. Sí, li perdonem. No volíem fer directes amb gent encara, tot i que a vegades parlem, estaria bé Sí, fer un directe en públic, Un dia vingui gent aquí a aplaudir-nos, no haver de ficar aquests aplaudiments en llauna que tenim aquí Sí. cada setmana, no? No, animar-nos una mica. Ostres, ho esteu fent molt bé. Felicitats. Gràcies. Clar. Això, de moment, ens ho hem plantejat, però de moment no. No. I res,
Suposo que haureu vist un vídeo Meravellós, per cert. que hem posat abans de que comenci aquesta segona part. Sí. Esperem haver-lo pogut posar. Si no hem pogut, és culpa drets d'autor. És un vídeo del Boomer Friki, vale? Sí? Per què us l'hem posat? Per fer molta gràcia. A part, visiteu el seu perfil perquè té vídeos molt graciosos. L'hem posat perquè nosaltres tenim una secció que vam estrenar en el segon programa Sí, que us en recordareu tots, i segurament. avui anem a entrar en aquesta secció. Sí. Doncs vinga, endavant! Com es diu el teu poble? Callet i tal. Ping, ping. Doncs al primer programa vam parlar de com es deia en el vostre poble, quines altres maneres teníeu per anomenar els tierrabares, Sí, tancabars. els tancabars, els cotxes escombra... Sí. Bueno, que hi ha diferents maneres per dir-ho, no? Els nostres bons amics. Doncs avui presentem una altra pregunta. Sí, que és una cosa que en general pot passar a tothom. Que Exacte. estàs aquí fora i... Bueno, doncs... Com li dieu vosaltres en el vostre poble o a casa, Sí, a casa també. vale? Anar al lavabo. Tens un... Bueno, s'ha apretat, no? I tens aquella situació i dius, hòstia, haig d'anar al lavabo, no? Sí. Com heu vist en el vídeo, hi ha 50.000 maneres de... Moltíssimes. Bueno, hi ha algunes que a mi m'han sorprès bastant del vídeo. Vull dir, liberar a Willy... Home, Liberar Willy, jo tenim una altra idea de què era Liberar Willy. Jo l'havia fet servir per altres coses. Sí, jo pensava que era més per la part del davant. Sí, bàsicament. Bàsicament. Jo sempre havia pensat que era anar a xuscar, però vull dir... Sí, no ho sé. Però bueno, també n'ha dit de clàssiques, com plantar un pino... Sí, plantar un pi... N'ha dit moltes. No sé si repetir-les o no, però... No ho hi ha clàssiques, no? N'hi ha molt bones, El de reunir-se amb el senyor Roca... Sí, Can Roca. Aquesta, mira, jo tenia un professor de doblatge Sí. que ell, en lloc de dir... Jo què sé, estaves a mitja classe i li deies que anaves al lavabo i diu... En lloc de dir, ¿qué, vas a hablar con el señor Roca? Em deia, ¿vas a hablar con el Jaime? O con, Qui era Jaime? O con Joan. I es veu que hi havia uns actors de doblatge que es deien Joan i Jaume Vale. i de cognom Roca. Vale. Llavors, clar, ell ja ho portava al seu terreny, Portava... Sí, ho escombrava cap a casa. saps? Crec que eren aquests noms els que em deia, que tampoc Bueno, ho ho tinc sé, clar. millor saber. Jo crec que sí, que el Jaime Roca és el que fica la veu en castellà del Quero, que és de Sakura Card Captors, és un anime, Ni idea. vale? És un com un gat així groc amb ales. Com en Garfield. No, és com un peluche d'un gat amb ales. Bueno, és igual. Bueno, Que llavors ni idea. el món es transforma en un tigre o un lleó, no me'n recordo. Bueno, ni... Que és igual, Sí. és el que li ficava la veu, en teoria. No ho sé. Ja saps que aquí no concretem gaire. Jo no m'imposo. Doncs, clar, ens agradaria que ens diguéssiu com es diu. Vull dir, n'heu escoltat moltes. Sí. Esperem rebre... Sí, com la vostra versió, com es diu el vostre poble, com... Què heu escoltat, les vostres àvies, els vostres avis... Com ho feu? Vull dir... En una època jo també... Voleu excusar-vos per anar, mira, vaig al lavabo. Sí, Què no. dieu? No Exacte. dieu, ostres, pues, ara vinc. No. No. Hi havia un que em Elegant. deia... En la feina hi havia un que deia, és que si som a la Tortuguita. Oh, per favor, És una imatge desagradable, però com la de que més. per favor. I durant una època jo li deia, me'n vaig a casa. Vaig a casa. Perquè va començar tot, un dia estàvem uns col·legues reunits en un bar Sí. i em va entrar un apretón. Coses... Coses que passen, pot passar. I tu que ja coneixes una mica saps que soc molt maniàtic, Sí, una mica. no? Llavors jo no podia anar al bar, o sigui, no podia anar al lavabo del bar. Ara hi ha lavabos molt bruts, la veritat que, ostres... A veure, era un bar de dia, però... Encara més motiu, A vegades... Sí, a vegades ha passat tanta gent, no?, que dius... Ostres, aquí... I jo no podia. Per sort, aquell bar estava a 2-3 minuts de casa meva. Vale, ben fet. I em vaig aixecar de la taula i els hi vaig dir als dos col·legues que estava... Vaig a casa. I dic, me'n vaig a casa. Ara vinc. Vaig anar a casa, vaig tornar... Òbviament, per la meva cara de que estava... Ho van entendre, no? Sí, com diu aquest, no?, que estava arrugando la cara, quasi. Ai, per No? favor. Van entendre que no anava a casa perquè sí. Oh, sí, m'imagino. I res, vaig a casa, torno, i a partir de llavors, sempre, quan estava amb ells, no? Si, encara que estiguéssim, jo què sé,
treballàvem junts, vale? I estàvem a la feina i havia d'anar al lavabo, els deia, ara vinc, vaig a casa. I anava cap a casa. Però era una manera que jo tenia de dir-li el vaig al lavabo diferent, no? Sí. Clar. Jo crec que era com més elegant, era com... Sí, sempre queda bé, vaig a casa... No? I tant. No era tan desagradable com el que t'he dit de la tortuguita o alguns que he dit... Exacte, un com aquí, el del Jordan. El del Jordan és una imatge molt dura. Sí. Jordan és complicat, sí. Però bueno, vull dir... Escolta, és algo supernatural haver d'anar al lavabo a cagar, saps? Vull dir... Que a vegades és un tema que sembla tabú. Ui, no diguis que és tabú. És una mica tabú, Jo estic fart dels tabús. Ai, que tiro el boli. Jo estic fart dels tabús. Sí, però... O sigui, tu estàs... Jo què sé, estàs en un bar i no pots dir que vas al lavabo? De fet, normalment no hi sol haver lavabo. Hi sol haver molts bars i hi ha només el pixadero. Hi ha com... No, però és obligatori, eh? Sí, però a vegades no hi ha porta o alguna cosa. Això sí, que és hi incòmode. ha bars que... O no hi ha no hi ha no hi ha la part superior de la tapa, allò que... O directament no hi ha paper. És una altra cosa que... És una putada, perquè estàs allà i dius... Ara què? I ara què em freco? Tenc la samarreta de sota i... Hi havia un acudit horrible? És que no sé si explicar-ho, però és que és tan dolent. És que, bueno, ara ja hi ets, és molt sat. Era molt dolent. Això és un tio que estava en un lavabo Sí? i quan se'n va aixugar el cul veu que no hi ha paper. Vale. I hi ha un forat a la paret que posa para limpiarse... diu, límpiese el culo con la mano y al terminar ponla aquí. Ai, quin fàstic. El tio va dir, bueno, doncs deu ser un xorro d'aigua de l'hòstia, no? El tio es va aixugar amb les mans i quan acaba la fot pel forat, Ai, Xavi. la té allà posada Sí. i per l'altra banda hi ha un tio amb un martell que li fot. Sí. Oh, Ah! I el tio, au! Ai. És dolentíssim! No, però ja deia venir. No, però vull dir que el xist és dolentíssim. Sí, no, el xist és dolentíssim, clar que és dolentíssim. I m'ha recordat un altre acudit. Ja, va, vinga, va, som-hi. El de l'Eugenio. Quin? L'Eugenio del gat. Ah, no, que no me'l sé. No saps el del gat? No, jo em sé el del mossèn i l'Escolanet. Bueno, el del gat. Espera, t'explico el del gat. Explica. T'explico en català perquè no s'explica així en castellà. No sé parlar castellà. Però en català. Cap problema, sí. Total. Ja vam avisar que aquest canal era en català. Sí, són dos col·legues. Jo què sé, en Miquel i l'Antoni. Miquel i Antoni. Total. Pues fica-li noms moderns ara. Pues en Jan... I a Lot. En Jan i l'Ot. Vinga. Vale. Doncs en Jan té un gat, però en Jan se'n vol anar de vacances i deixa el seu gat al càrrec de l'Ot. I resulta que mentre està de vacances del Jan, pues el seu gat es mor. I un dia l'Ot truca en Jan, mira, i diu, Jan, escolta, que em sap molt greu, però el teu gat ha passat la millor vida, s'ha mort. I el company s'enfada molt i diu, ostres, però doncs a veure Jan, no m'ho diguis tan directe, digue'm, jo què sé, mira, un dia em truques i em dius, doncs mira, Ot, el gat s'ha pujat a l'arbre. I l'endemà em truques, mira, és que no l'hem pogut, ostres, no el podem baixar. L'hem hagut de, no sé, no l'hem pogut baixar. I em tornes a trucar l'endemà i dius, mira, el gat ha caigut i al final ha anat a veterinari. I l'endemà em tornes a trucar i dius, mira, el veterinari m'ha dit que el gat no s'ha pogut salvar, doncs que s'ha mort. Total, que al cap d'uns dies el Jan truca a l'Ot i diu, mira, la teva mare s'ha pujat un arbre. Me'l coneixia, però això no té res a veure amb la merda. No, té res a veure amb la merda. Però sempre em ve al cap aquest xist. Jo t'explicaré un que me va explicar el meu pare fa molt de temps, però jo era petit, em feia molta gràcia, que ara veureu que és dolentíssim. Com tots. Això era hi havia en una parròquia, Sí? un mossèn que li agradava fer el sermó mentre l'escolaner li aguantava un pot de mel Ai. i ell sempre anava xocant del pot de mel i anava parlant, no? Sí. Però l'escolanet, que era així... Com sempre, simpàtic. Trapella, no? Allò... Despert. Exacte. Va decidir canviar-li un dia el pot de mel per un pot de merda. Oh, per favor, però... I clar, estava en el sermó i diu, estimats germans, tot això que us he explicat és una merda. O sigui, Quin fàstic, per favor. i jo no sé per què de petit reia amb aquest acudit. I és horrible. Fastigós. A part de fastigós, però... Bueno, segurament el meu pare el seu dia m'ho va explicar amb més gràcies. És que... Sí, no? Però quin fàstic, Però, bueno, sí, perquè els allargaven, també. És aquella època en què els acudits s'allargaven. Sempre, l'època explicaven anant... Sí, I tenien tot el sermó fet ja per poder explicar l'acudit. Sí, clar. Segur.
segurament. Bueno, és que com que era dolent tampoc volia allargar-ho. Pobra gent, què ens ha fet? Pobra gent, què ens ha fet? Sí, per aguantar aquesta... No, sí, què ens ha fet? Sí, què ens ha fet? Què ens han fet per aguantar aquesta... Mira, això només ho poden arreglar donant-nos temes. Vidilla, Sí, que ens envien coses i et direm coses més interessants. Mira, ara surt vermell. Això és una mica... Això està bé, però així que mira de colors. A mi em posa nerviós, quan el munto mai sé què està passant. No, però és divertit. Estàvem parlant de això, de com li dieu anar a cagar, com li dieu me'n vaig al bany en el vostre... entre el vostre entorn. Sí. Si teniu alguna manera, algun eufemisme que feu servir, saps? No, voy a soltar la pressa, o la pesa, no? Deia... no, què deia? Ho he apuntat abans, però m'han dit la lletra... Sí, però és que... La pesa. La pesa. En castellà deu ser el peso. No sé. No sé, bueno, el que més m'agrada a mi dels que ha dit crec que és... Jo el del producte interior brut, Aquest és molt bo, però el vaciar la papelera de reciclaje Sí, també està molt m'ha encantat. Sí, sí, sí. Sí. Que vaig quedar molt pertorbat l'altre dia, perquè havia de canviar la basura del Sabadell. I els 3 contenidors, el de plàstic, orgànica i paper, els tiro 3 allà mateix. Que no els separen. No els separen. I per què jo m'esforço a tirar cada cosa al seu lloc? A veure, en teoria dins, Si ella fot allà mateix? en teoria dins del contenidor hi ha 3 espais. No, no és veritat, ho tiré de mateix. En teoria, però Mira. no se separen. Tinc gent, Em va enganyar? tinc coneguts que han treballat en aquests tipus de servei Sí. i m'han assegurat, no diré ni de quina ciutat ni de quin lloc, m'han assegurat que realment va tot junt. Sí, per això. És més, ell portava un dels camions i passava, recollia el paper y le deien, ahora date una vuelta y vuelve a pasar y recoge el plástico. Uf. Saps? Llavors, a la planta representa que ho tornen a separar. Sí, ja. Però dius, hòstia, doncs si ho heu de fer així ja... Clar, tanta feina tu a casa... A veure, pues, suposo que és fàcil separar-ho si ja ho tenen separat, perquè ha quedat el paper, després a sobre el plàstic i després a sobre, jo què sé... Jo crec que podeu voler pensar que fiques en una bossa i la bossa pues, ja no es trenca... Bueno, però com que... No ho sé. Si tu ho tens tot separat per pisos, no? Quan ho aboques, doncs, vulguis o no, serà més fàcil separar. Sí, suposo que sí. No Però sé. és... A mi el que em fot més Què ràbia... ets de veure, Tant d'esforç per... A mi, Ostres. més ràbia que el separar-ho, perquè jo crec que s'ha de separar, Sí, jo també. Fem porta a porta a Sant Joan, això està molt bé. Està molt bé. El que em fot més ràbia és que em cobrin un impost Les bessures, és veritat, cobren el... de reciclatge Sí, que ho cobren a Sabadell. És veritat. quan no reciclen. No, és a dir, puta merda. que em cobris un impost de servei de recollida de bessures, ho entenc, perquè algú ha de pagar aquesta empresa, que bueno, ja podria pagar-ho Sí, l'Ajuntament, l'Ajuntament ho podria pagar perfectament. però bueno, s'entén que l'Ajuntament doncs, paga aquesta empresa a través de l'impost de residus. Té feina a cobrar d'altres Però jocs. que em cobris també el de reciclatge, saps? És com, ara has de pagar tot el que va en plàstic, pagues un plus. Doncs, home, si jo ho reciclo, em molaria que ho fessin com a Suècia. Què fan a Suècia? A Suècia tu vas al supermercat, I sona ABBA quan entres. eh? Sona ABBA, no, quan entres? No. No, tu tens un lloc on tens un foradet i tu tires totes les ampolles de plàstic Està bé, això. I paguen. i se't van comptant. I llavors et donen un tiquet que és un descompte en el supermercat. I el mateix, mira, amb les llaunes també, i amb les de vidre també. Tu tires les ampolles de vidre, Està clum, bé. clum, clum, donen un tiquet i tu pues, te'n vas a comprar al súper, dius, tantes ampolles, o tants, no sé si va per grams, per, no sé. Bueno, litres. No, perquè són buides. Vull dir, no sé si va per pes d'ampolla o per quantitat d'ampolla i llauna, no ho sé. Bueno, un passis d'ampolla... Clar, jo només a Suècia només vaig estar treballant una setmana, no vaig tenir temps de comprovar. Si és ampolla, que t'han de fer allò que t'omplen l'ampolla un altre cop. Jo vaig veure com tiraven les ampolles i els hi treia el tiquet del descompte i s'anaven més contentes a comprar. Això Està bé, això. seria l'hòstia. Sí, Això sí. aquí, Colau i companyia que tants progrés que sou, ho heu d'implantar, hòstia. Jo diria que sèrio? el té de progre, el que tu i jo tenim d'esportistes. O sigui, res. O sigui que s'ha fet mal a l'alumne. Sí, es va lesionar un dia i no va poder seguir fent de... No, de debò, jo així estic indignadíssim. Sí, és trist, és trist. No t'ho negaré. Per què deia això? No sé què estan parlant. Bueno, com que ja hem parlat del tema... hi ha una cosa... que m'he oblidat. Segurament és molt important. No.
Vull explicar-te alguna cosa. Sí, en la primera part et vull explicar alguna cosa, perquè quan has parlat d'allò del tan mal traduït, però ja no t'ho explico. Què era tan mal traduït? No, el text aquest... Bueno, mal traduït no, el que van pagar per traduir el... Ah, el de València. El del valencià. És molt trist, això. Jo, l'altre dia, estava mirant... Ja s'ha fet viral una traducció del KFC. No sé si l'has vist. Ah, el del pa amb tomaca? Sí, pa amb tomaca, jo també estic ric. Ho has vist? Sí, lamentable. Li vaig enviar la foto a la filòloga de Guàrdia. I t'ha respost? A mi no, però just el dia següent va fer un vídeo al respecte. Suposo que ho hauria vist a més mitjans, molta gent, perquè va sortir a tots els diaris. TV3, a veure, sí, La Vanguardia... I ell explica, diu, no és que estigui mal fet perquè no sàpiga traduir, diu, això és una campanya de màrqueting brutal. Havent-ho fet malament, se n'ha parlat més. se n'ha parlat a tot arreu. Sí, Jo estic d'acord amb ella. sí, se n'ha parlat més, sí. El filòloga de Guàrdia l'hem d'entrevistar. Però és molt famosa, jo crec, Bueno, Tu però... i jo ens agrada entrevistar gent que no sigui tan famosa. Ja, però és que potser ens corregeix, perquè... O sigui, Bueno, sí, jo crec que ja. si escolta algun dia el nostre programa farà... Però què estan dient? Bueno... Que malament que parlen? No, parlem natural. Parlem al natural i fotem cada patinada... I perquè encara no em surt l'accent fort. Si parlés l'accent fort, em sortiria. L'accent fort. L'accent fort. El de poble. De poble. No et surt l'accent de poble? Sí, una mica, però no tant. No, però... A mi m'agrada... És que no tenim ningú que ens corregeixi. I llavors, clar... Bueno, si anem molta gent. El que també demano, i ho dic des de ja, no ens corregiu. Vull dir, sabem que no estem parlant correctament. Sí, ens importa bastant poc, la veritat. Vull dir, estem parlant l'idioma que parlem nosaltres habitualment a la barra del bar. Vull dir, no hi ha més. No ens podria importar menys. Una altra cosa és que us digui, ostres, em pots corregir això? Sí. Això sí que està bé. Però això Perquè no t'ho demano fa- jo. Perquè t'ho demano jo. Sí, però és que tampoc et fan més catalans o menys catalans, vull dir, al final... No, però a mi m'agradaria que un dia vingués aquí la filòloga i ens digués, mira, és que aquí Teniu feina. veu dir una barbaritat com quan vaig dir pingüín. Bueno, el pingo, El pingo la té la culpa. mec. Uec, uec. No, però vaig dir pingüino, tio. Em vaig escoltar després muntant-lo. Sí, ja ho sé, no passa res. Jo dic els pitjors, per tant... Què dèiem més? Això, lo del KFC, que Sí. t'ho volia explicar perquè has començat, van pagar un per fer la traducció, i dic, doncs han pagat un per fer la traducció del KFC, però realment... Va cobrar poc aquest, jo crec. El del KFC no. Sí, crec que va cobrar poc, estava molt enfadat i... No, jo crec que realment és el que diu la filòloga, Veïda. és un màrqueting, és pur màrqueting. Sí, Vull dir, ho segurament. han fet expressament perquè tothom parlem d'això. Sí, però Mira, tan- que estem parlant és que- de nosaltres. És que tan mal fet no ho pot fer. No, clar, és que No ho pot fer. fica la frase en el Google Translator i segur que no surt així. Surt millor. Mentre... Que sí. No ho sé, jo vaig... On tinc el Google Translator? No, és perquè queda molt lleig que jo quedi en silenci. És que clar, no oblidem que també és un programa de ràdio, ¿vale? Si ho estan mirant i jo estic buscant... Que no veurem el mòbil. Però clar, els que estan escoltant per ràdio diuen què i està aquest passant? silenci, no? Que fica música mentrestant, ràdio, no sé. No soy pan con tomate, pero también estoy rico. Va dir això? Deia això al comentari? Ah, Diu el mateix. ojo, no sóc pa amb tomàquet, però també estic ric. Ah, sí que ho diu, El també estic ric ho fa, Sí. però el pa amb tomàquet no diu És que pa amb tomàquet. A Madrid diuen molt pa amb tomàquet, tot junt. Però ojo, és que el KFC es va excusar dient ha sigut un error del traductor, Ja. del Google Translator. Però a Madrid sí La que diu. culpa per Google. Però a Madrid diuen pa amb tomàquet, O sigui, escriuen així, tomàquet. Jo, quan vaig veure el primer, vaig dir que no sigui... No vull faltar els de València, que no sigui un autobús de València i li diguin ells pa amb tomàquet. No, a Madrid diuen pan... O sigui, I a que la resta d'Espanya diuen pa amb tomàquet. I vaig pensar, potser l'està bo, l'està rico, Sí, ric. a València li diuen ric, no ho sé, No. saps? És el primer que vaig pensar, però llavors vaig mirar-me bé i veig que l'autobús era un de Barcelona. Sí. Es veu clarament, TV és un de Barcelona vermell d'aquells. perquè... No, Per a tard. és vermell, no, perquè a dalt hi ha el logotip d'una empresa d'aquestes usureres, saps? D'aquestes que... Ah, a Magba. No, d'aquestes que et cobren per més del compte perquè sí. El BBVA? No diré que va ser gas, no era gas natural, Ah, no. però clar, Sí. llavors és Barcelona. Claríssim. Pues això, jo et volia dir això, ho volia comentar perquè mira, m'ha recordat i com que li vaig enviar la foto, però que no m'ha contestat, però perquè la deuria rebre per tots cantons, també. Evidentment, era un dia... Un dia m'ha contestat, Sí.
Sí, Li vas preguntar? Li vaig preguntar com es deia modo avión en català. Ostres, i com es diu? Modo avió. Igual. I jo li vaig dir, però és que em sona malament. Perquè, clar, és que modo... Serà molt bona, sí, una mica sí. Però no, es veu que en català... Ho tinc per aquí, espera't. Jo aquí tot el rato mirant... Li vaig dir... Moda. A veure... Hola, veus? Jo aquí... A veure? Tinc una pregunta... La paraula modo del castellà és manera en català, però en frases com pone el móvil en modo avión o me tomo una Coca-Cola a modo de café o estoy en modo fiesta, com es faria correctament? Gràcies. Parti. I em diu, en català també tenim moda, o sigui, moda, Sí. que et servirà en tots aquests casos. És a dir, ho poso en mode avió, o sigui, en mode avió, Però si no molt malament. moda. Mode avió, em prenc una Coca-Cola amb moda de cafè o estic en moda fiesta. O sigui, en moda fiesta. Home, Sí. Moda. moda. A veure, bé no sona, però... Perquè deu venir del... Em sembla que ho vaig parlar amb tu un dia abans d'enviar-li a ella, de que deu venir del llatí o alguna cosa, el mode aquest. Modus operandi. Sí, a veure... Clar. A veure, tu ets del llatí. Jo hauria de ser el filòleg clàssic, hauria de saber. Però... Llavors, sí que hi ha el modus. Modus operandi, sí. Per tant, el mode ve de modus. Sí, però... Les paraules han canviat molt, el sentit intrínsec de la paraula ha canviat molt el significat que té ara. Bueno, jo aquí... Moltíssim. Per tant, això seria molt relatiu. A veure, No vull mullar-me, perquè quedaré molt malament si m'equivoco, però... Diria que és bastant subjectiu, no relatiu, subjectiu. no, que una filòloga m'ha contestat i jo estic molt content de que m'hagi contestat. A més, és que em feia il·lusió que em contestés. Sí, home, a mi també em faria potser, però... Tampoc sé si ella està 100% en la base correcta. Potser s'equivoca també. No, Jo No. em subscric a la seva opinió, per tant jo crec que ella jo em subscric al està seu canal superbé. i També bé. estic supercontent. No, jo també, però... Què més? Que no ens podem allargar gaire més, no? No, és que ja és hora. Ja és hora. Hem de dir alguna més, perquè no podem Jo, marxar aquí i deixar mira. l'espectador aquí penjat. Jo vaig a fer un... per acabar. Sí, Si vols ho fiquem acabar. dins de la secció per acabar. Sí, que es diu És tard i vol ploure. Vale? Doncs donem entrada a la secció. És tard i vol i vol ploure. Ta-ta. Ja surt la pluja i tot. No tenim... No tenim per tant? No tenim per tant. Ficaran lladres i ja està. Guai. Per acabar, i intentaré enllaçar els dos temes. Vale. Els dos temes que hem tingut avui. Quins temes hem tingut Hem avui? tingut el tema del tennis Sí? Ens agrada molt el tenis? i hem tingut la pregunta de com li diuen al bany, no? Sí, anar a fer un popó. Vale. No diguis el títol de la pel·lícula, sisplau. Ho deixarem pel final. Vale. Però tu has vist una pel·lícula que va sobre tennis de Woody Allen, L'he vist, és meravellosa. on jo em vaig enamorar de Scarlett Johansson en aquella pel·lícula. Tu i tothom, jo crec. Vale? Sí? Vale. Per una banda tenim tennis, no? Sí? Tenim el nom de la pel·lícula. I tant? I busquem una manera de dir-li en el lavabo. Sí? Doncs jo crec que ens hem de despedir dient que una altra de les maneres possibles de dir-hi seria Sí? vaig a fer un match point. Vaig a fer un match point? Sí. Vaig a fer un directe... Saps? Allò de Vídeo. match point és allò que la pilota xoca d'aquí i fa pop. Match point és punt de partit. En plan, s'acaba el punt de partit. Però la pel·lícula saps que fa el pop. La partícula queda penjada al mig, la pilota, I cau. para un moment i diu, ara cap on mira, cap aquí o cap allà. Exacte. Doncs aquest quedar-se aquí i fa Sabem pop, cap on va normalment. doncs és fer un match point. Un match point. Vaig a fer un match point. Vaig fer un match point. Bueno, doncs com que estem a la secció d'acabar, la secció més curta i més final de les finals que existeixen, Sí. que Que entenguin que la nostra escatologia és perquè som catalans. Home. I el ser català és escatològic per excel·lència. si no ets escatològic no ets un bon català. Que si el caganer, que si la botifarra, tot és escatològic. Tot. A una taula parlem de diners, de caca i de menjar. Sí, som així. No fan- Som així. Som catalans. Que ens veiem la setmana que ve. Sí, no... Que esperem que us ho hagueu passat bé i... Sí. I res.
ja ho sabeu, vull dir, qualsevol cosa, pues aquí estem. Ens sap greu haver-nos passat del temps. Sí, no passa res, tampoc. Seguiu-nos veient, sisplau, no ens abandoneu. I feu el que sempre demanen tots els canals, allò d'aquí baix, els botons aquests aquí baix. Sí. Això és els que ens seguiu a YouTube, els que ens seguiu a Spotify, doncs ja sabeu, el cor aquell que hi ha allà al costat, em sembla. Els d'iVox no sé com funciona. No ho sé. Anchor tampoc. Però segur que hi ha alguna cosa per ficar-vos a favoritos, seguir o... Sí, ja ho hi haurà. O subscribir-se. Feu el que us demani el vostre canal. Ja està. No? Ho agrairem molt, i tant. Doncs apa, fins la setmana que ve, xavals. Apa. Apa-li! Vinga!